em veig en l'obligació d'aclarir diferents qüestions que, llegint i sentint declaracions que no s'ajusten en absolut a la realitat i que aleshores poden portar, i de fet porten confusió, als ciutadans, i insisteixo, sobretot als ciutadans de la vall. Tot just ara, en el moment que estem, és en el que encara s'ha d'adjudicar un estudi informatiu. Si recordeu que pel mes de gener es va fer una declaració oficial que es va fer des de la Generalitat en la que s'us ensenyava aquest acord, que era un acord per tirar endavant un nou estudi informatiu de la variant de les preses. I aquesta era la informació. Clar, per tant, anant bé, quan aquest estudi estigui adjudicat, que encara no ho està, haurem d'esperar un any i mig a que es faci aquest estudi. Demano calma perquè sento declaracions o llegint declaracions de l'estil que he portat. L'altre dia es deia, per primera vegada el recorregut de la variant i tal està consensuat i acordat. És mentida. I jo vull deixar-ho ben clar. No hi ha cap recorregut. Perquè aleshores, si es diu això, segur que no es diu amb mala voluntat, però porta confusió a la ciutadania, i la ciutadania es preocupa. I aleshores resulta que nosaltres expliquem les coses des d'un primer moment, com hem acordat, hem intentat ser molt curosos, i quan veiem això, clar, la gent encara a sobre es pot pensar que nosaltres no diem la veritat. I això ens dol. Per tant, no hi ha cap recorregut marcat, insisteixo. El que sí que hi ha és un acord de consens, un consens de mínims de quina podria ser els passos per on podria anar aquesta variant. Però no hi ha cap recorregut establert, que quedi molt clar. Ho dic perquè vam establir un consens inicials de mínims, un consens que es va passar a la premsa en el seu moment, que a més estava recolzat pel Consell d'Alcaldes. El Consell d'Alcaldes en ple posava en valor aquest consens, i era aquest consens de mínims que es va publicar. De vegades hi ha gent que té molta pressa, que posa per davant altres qüestions, i alerta amb el que es diu. Jo l'únic que vull posar és alerta amb el que es diu, perquè aquest consens de vegades ens sembla que algú l'està trencant, i no som nosaltres. Entre altres coses, jo crec que hauríem d'aprendre de la història passada, no? De que aquest tema fa molts anys que dura i ens hauria de servir d'exemple per treballar de forma ferma, de forma calmada i dient sempre les coses com són i no crear falses expectatives o dir coses que falten a la veritat i que poden portar confusió. No dic que es faci expressament, eh? Dic que de vegades pot portar confusió. Per exemple, en un dels acords, que també el porto, un dels acords que es va fer ja fa molt de temps, deia que en atenció al caràcter de la nova carretera cal mantenir les actuals limitacions al trànsit de pas de camions. I això està en l'acord signat pels tres ajuntaments i la conselleria. Clar, quan nosaltres sentim declaracions o explicacions en els que sembla que es busquen alternatives i això pot perillar, ens posem en alerta. Això vol dir que aquest consens arribat algú l'està trencant. Insisteixo, nosaltres no. Ja en el seu moment, quan crec que va ser el 17 de març, va venir el conseller, a qui se li ha d'agrair molt, perquè va venir el conseller del Consell, es va fer un Consell Extraordinari d'Alcaldes, i va venir amb tots els seus, té una conselleria molt ampla, i va venir amb tots els seus directors generals, i cada alcalde va poder manifestar, preguntar aspectes que li preocupen del seu territori, i després a nivell de Consell Comarcal se li van comentar coses. I aleshores, i consta en l'acte, ja vaig comentar que des de la Vall d'en Bas es veia amb preocupació aquest tipus d'informacions i que esperaven que això no traiés, no sortís del consens que havíem establert. Per tant, jo el que voldria dir en aquest sentit, doncs, és que estem on estem, hi ha el que hi ha,
i que, si us plau, mantenim la calma i no fem contínuament declaracions i informacions que poden portar a confusió i tergiversar la realitat, perquè darrere de tot això hi ha empresaris, pagesos, persones, veïns que pateixen. Per nosaltres és molt important, molt, quin és el traçat definitiu, i amb això ja estem treballant. Oh, esclar, perquè passa per casa. És a dir, fem una comparació. A l'Ajuntament d'Olot, per exemple, quina és una part que li preocupa molt, perquè és molt sensible? Tota la part de l'Hostal del Sol, no? I treballa, i treballa. Se'n parla d'això? Que no? Jo he dit mai res. Zero. De la mateixa manera que en una part del territori els hi preocupa una part determinat i treballen, clar, és que hi ha una part de la variant que de ple toca la Vall d'en Bas, totalment. Per tant, clar, quan es parla d'això, clar, no és només qüestió de diners, és també qüestió de model de carretera, d'aquí que treballéssim tant de valent en contra de col·lectius, eh? Determinats col·lectius, parlessin sempre d'un només un i només d'un només un. Clar, no és només diners, és model també, eh?